obre les finestres de bat a bat i deixa entrar el sol. El Sol, el magazín de la ràdio. De dilluns a divendres a les 9 del matí. Catalunya aixeca el taló. Dia Mundial del Correu. A partir del dimecres dia 7, la Marató per la Covid-19 obre línies cada dimecres. Truca al 900-21 50 50 i podràs fer el teu donatiu de 7 a 9 del vespre. Aquesta Marató toca a tothom. Vols deixar-nos un missatge? A nosaltres ens interessa molt el que penses. On heu trobat la píldora, aquesta de l'eterna joventut que teniu? Perquè sembla que no hagi passat el temps per vosaltres. La mateixa veu, tot això bé, Pues ben trobats i molt bé, doncs escolta, me n'alegro molt de sentir-vos, Au, adéu. Deixa un missatge. Ràdio Vila-sacra. Doncs portem 28 programes matinals des del dia 1 de setembre. 28 dies, Si els comptes, són 28 dies. I no puc negar, que esgota. El tema esgota, Segurament l'edat té molt a veure, també, L'edat, ja hem parlat alguns cops, hem parlat de que 20 són 20, 40 són 40 i 60... Què us haig de dir jo a vosaltres? Què us haig de dir? Segurament, de no ser pel Covid, tot hagués anat d'una altra manera. De fet, si no hagués passat el que no tenia que haver passat, doncs fa just un any nosaltres ja teníem la idea d'agafar una autocaravana, la Teresa i jo, la meva Teresa i jo, i anar a recórrer món amunt i avall. Un dia aquí, l'altre allà, tornar uns dies cap aquí a casa, tornar a marxar, Sant Tornem-hi, allà, l'altre aquí... Ja teníem la idea, Però la vida és així. De fet, a la Teresa, la meva Teresa, li fa molta il·lusió. Seria fantàstic, Cada dia sembla més clar que tu vols fer uns plans i tu pots fer els plans que vulguis, que qui decideix aquí és el destí. O si no és el destí, hi ha quelcom de no sé què que fa, desfà, organitza i fa possible que passi el que després passa. I tu ja pots planejar el que vulguis. A partir d'aquí tu fes. A partir d'aquí, de que passi el que passa, tu fes. Vinga, fes. Que depèn del que facis, ja veuràs. Sabràs i segurament fliparàs. No sé si a vosaltres us sembla que baixi el tema. No us sembla a vosaltres que baixi el tema? Potser és que jo ja sóc vell, no? I ho veig així. Que, evidentment, ja us he dit moltes vegades que m'equivoco sovint, Doncs bé, com també hem comentat moltes vegades, que sigui el que sigui per bé, que de moment jo ja us explicaré. I aquesta vegada, ja amb les idees molt més clares que mai de tot plegat, jo crec que ja aquesta vegada ja serà la definitiva, No puc demanar peres a l'olivera a la meva edat, L'aconseguit està. Crec que tots tenim ja prou clar la realitat, les situacions i la vida. I si hi ha algú que encara dubta, que no es preocupi, que faci, que sabrà. I sabrà molt, i no per tot, sinó per res. O si no per res, potser per tot.
empresari o autònom, si té problemes en la seva empresa, abans de tancar, truqui'ns 602-401-949. No perdi el seu negoci ni el seu patrimoni. Consulteu-nos abans que sigui tard. Ja és hora de gaudir. Dijous, 8 d'octubre del 2020. Nova reunió dels quatre gats de sempre, com sempre, pel de sempre. Avui que tenim un altre programa carregat per compartir amb tots vosaltres i que dins de l'estil de tota la vida. No serà ni millor. Ni serà pitjor que res, no ens confonem, no. Senzills, casolans. Des d'aquí, des de Vilasacra, des de casa vostra, la capital del món, a través del 107 de la freqüència modulada, també a través de radiovilasacra.cat, a internet. Un nou arxiu que comencem ara mateix per la ja infinita col·lecció d'arxius audiovisuals dels de tota la vida, que tenim amagatzemats tant a diferents llocs d'internet com a diferents carpetes de diferents ordinadors i que guardem pel record si arriba, perquè tal com està el panorama avui, que el sol ha sortit a les 7:51 i es pondrà a les 7:17, a les 19:17 tarda vespre. Avui és Sant Simeó, Sant Demetri i Santa Tais. Un dia com el d'avui, del 1967, la guerrilla liderada per Che Guevara i tots els seus homes van ser capturats a Bolívia. També un dia com el d'avui, del 1998, a Banyoles, al Pla de l'Estany, es va produir el naufragi del vaixell turístic Loca, que va provocar 21 morts. I també un dia com el d'avui, de l'any 1971, John Lennon va publicar el meravellós Imagine. Doncs bé, ja és divendres, avui en sèrio que tenim moltes cosetes, moltes que ens estan quedant, cada dia ens estan quedant coses, perquè clar, calculem un temps, però després entre una cosa, l'altra, l'entrevista, el d'això, el d'allò, sempre ens queden coses penjades, i aquí tenim la bossa ja, que no sé com ho farem això. I parlant de bossa, dijous, demà divendres, mercat, no? Sí, no? Ah, vinga. Tots els divendres al matí, mercat de fruites, verdures, envasats i alta qualitat en cuina de casa a la plaça de l'Ajuntament de Vilasacra. En temps de menjar sa, val la pena triar sa. Recordeu visitar la nostra web vilasacra.cat per a qualsevol informació municipal. Ahir tancàvem el resum de notícies, si recordeu, parlant de l'obertura de discoteques. Doncs no, ara les discoteques ja no.
El Departament de Salut ha decidit fer marxa enrere finalment i no autoritzar la reobertura de discoteques ni tampoc locals d'oci nocturn. Ho justifica perquè el risc de rebrot ha pujat en les últimes jornades i encara ho pot fer en les jornades que venen. Tot plegat després que els metges catalans hagin posat el crit al cel en les últimes hores davant la previsió d'obertura. Han demanat directament al govern que repensés aquesta mesura i que no autoritzés l'obertura d'aquests locals. El president del Consell de Col·legis de Metges, Jaume Pedrós, ha dit que entén la pressió que hi pugui haver del sector, però que la mesura, en cas de tirar endavant, no és assumible des d'un punt de vista sanitari i que no ajudaria al control de la pandèmia. Pedrós ho ha explicat en declaracions a Catalunya Informació. En nom dels metges de Catalunya demano al govern que reconsideri aquesta decisió d'obrir els locals nocturns. Jo puc entendre el raonament de pensar que si les festes, en lloc de fer litrones al carrer, es fan en locals, pugui estar teòricament més controlat i puc entendre la pressió del sector. Però això no té cap garantia del que passa després de les festes, ni tampoc ningú assegura que és el que passa a l'interior d'aquests recintes. Pedrós creu que en aquest moment de la pandèmia el que calen són missatges clars i coherents a la ciutadania. Decisions com les de permetre l'obertura d'aquests locals diu que generen intranquil·litat i que es poden veure contradiccions, ja que s'han prohibit les trobades de més de 6 persones. És per això que demanant al govern que no es permeti aquesta obertura i, com dèiem, el Departament de Salut finalment ha decidit congelar l'obertura d'aquests locals i de les discoteques. De fet, l'obertura d'aquests negocis s'havia de produir aquest dimecres, però el Diari Oficial de la Generalitat no ha publicat la resolució. El secretari general del departament, Marc Ramentol, ha assegurat en les hores prèvies aquesta decisió final de no deixar que obrin qüestions jurídiques. En relació a la publicació de les mesures relatives als establiments d'oci, el motiu pel qual encara no ha sortit el DOC és un tema de procediment jurídic, un aspectes de correcció formal del document. Qui també havia valorat la situació és la FECASARM, la patronal de l'oci nocturn. Deia que esperava que la resolució es pogués publicar abans d'aquest dijous perquè els locals poguessin obrir de cara al cap de setmana, però, insistim, el Departament de Salut ha decidit finalment fer-se enrere i congelar aquesta obertura de discoteques i locals d'oci nocturn. El que sí continua sense canvis és el tema coronavirus, que es continua estenent per arreu. Totes les regions sanitàries, tret de la metropolitana sud, estan ja per sobre dels 200 punts. El risc més alt es manté a les Terres de l'Ebre i la velocitat de contagi també puja molt. És ara de l'1,21. Al conjunt d'Espanya, el Ministeri ha notificat prop de 10.500 nous contagis. D'aquests, més de 5.000 són de les últimes hores i també s'ha afegit 76 defuncions més al recompte oficial. La Comunitat de Madrid és la que registra més positius, prop d'un 30% del total, tot i que les xifres mostren un lleuger descens. Pel que fa a les escoles, a Catalunya, el 97% dels alumnes catalans han pogut assistir el primer mes a classe de forma continuada, ja que no s'han vist afectats per casos de Covid ni per períodes de quarantena als seus centres. La previsió del departament és que en els pròxims 7 dies, 900 grups més recuperin la presencialitat a les aules. Fixeu-vos que el diari de Girona avui a la seva portada diu: el risc de rebrot i la velocitat de contagi a la demarcació de Girona segueix a l'alça sense fre. Això és el que ens diu a la portada del diari de Girona, però és que si me'n vaig, per exemple, a l'Empordà, diu que Espanya registra 10.499 nous positius per Covid i suma 76 morts més. És a dir, vull dir, o sigui, Resulta molt evident que la cosa, des del 14 de març, han anat de malament a molt malament, d'alguna manera. No ens podem enganyar aquestes alçades, i no només en el tema del Covid, també en el tema dels aliments, de les necessitats. Mi
Mig milió de persones ha rebut ajuda humanitària a Catalunya entre els mesos de març i setembre, des que va començar, en definitiva, la pandèmia. La majoria tenen entre 30 i 40 anys i fills menors d'edat a càrrec. La Creu Roja avisa que cal estar preparats perquè les coses empitjoraran. El 39% de les persones han perdut la feina a causa de la crisi. Més de la meitat de les llars han vist reduïts els ingressos i el 15,6% dels assalariats s'han vist afectats per un ERTO. El 22% de les persones no tenen cap ingrés fix i el 13% depèn només de l'ajuda de la Creu Roja. El 58% de les persones ateses tenen fills menors a càrrec. Gairebé un 20% són famílies monoparentals a càrrec de la mare. El 43% dels nens han tingut dificultats per seguir el curs escolar durant el confinament. A més de la meitat de les persones vulnerables a causa de la pandèmia, la situació els ha afectat emocionalment. El Banc dels Aliments està passant moments realment complicats. Cal dir que de 265.000 persones que ve atenent, de mitja, ha pujat, degut al Covid, un 40%, segons informacions que tenim directament d'aquest centre. Volem recordar, volem avançar, que el 20 i el 21 de novembre hi ha els dies importants de recapte d'aliments per tota aquella gent que necessita de nosaltres. Parlarem directament amb la Rosa Flors, que és la cap del Centre d'Estudis, perquè ens informi molt i millor. Molt bon dia. Bon dia. Doncs bé, com esteu preparant el gran recapte d'aquest any? Bueno, el gran recapte l'estem preparant amb molta il·lusió, perquè pensem que pot ser una manera de tornar a tenir entrada d'aliments. Tornar a tenir entrada d'aliments em sona que no entren? A veure, també parlaves de veure quina és la situació. A veure. O sigui, parlàveu de nivell de Catalunya de més de 260.000 persones que estan necessitant aliments. Sí, són aquestes les dades que tenim. És molt més que l'any passat, que eren uns 190.000, o sigui, aquest augment del 40% està clar. Doncs el problema quin és? I el problema és que veníem repartint 12 quilos al mes per persona i ara s'està repartint 7 quilos al mes. Ja. En el moment del confinament, tothom hi va posar de la seva part. O sigui, hi va haver un moviment solidari ciutadà, d'empreses, de portar... però ara sembla que ens hi estem com si ens estiguéssim acostumant. Han baixat les donacions, han baixat les aportacions i... El gran recapte sempre ha sigut molt important, eh? O sigui, no ens enganyem. A veure, anem per parts. Quina és la funció del Banc dels Aliments? El Banc dels Aliments té com a funció essencial la lluita contra el malbaratament i el que recupera ho distribueix a través de les entitats socials, els beneficiaris, les persones que els serveis socials dirigeixen en aquestes entitats socials, no? D'acord. Però és que ara això és com si no existís. O sigui, hi ha gent que està demanant menjar que no hi ha anat mai i que no l'envia als serveis socials, simplement passen gana. Passen gana. Sí. Tenim necessitat de que torni a haver-hi aquesta solidaritat ciutadana, sí. I el problema quin creu que és? Que ens hem tornat més insolidaris o que degut a la Covid no tenim un duro i no podem dedicar-nos a regalar res? Bueno, les dues coses, és a dir, pensa que en el moment en què va haver-hi l'inici del confinament i els problemes inicials, sí, van sorgir quantitat d'entitats noves, que per tant no són entitats regulars, que a les que el servei social envia la gent, amb una gran energia, i algunes d'elles poden continuar, altres no. Algunes que havien funcionat molt de temps no han pogut funcionar, perquè bueno, molts dels voluntaris som gent gran, bastant gran, no? Per sort han sorgit voluntaris joves que s'han incorporat, no? O sigui, que molt bé. Siguin voluntaris grans o siguin voluntaris joves, gràcies i felicitats als dos. Sí. D'acord, però la pregunta és per què ha passat això, que ha disminuït l'entrada d'aliments? Bueno, doncs el que em preguntava és el per què. Sí, per què? Bueno, cadascú pot tenir la seva opinió. Una possible causa objectiva pot ser que gent que al començament va poder aportar, sí, en aquests moments no pugui aportar. O sigui, la crisi social és forta.
l'econòmica, em refereixo. Sí, sí. O sigui, vull llegir el diari, doncs, que gent que està amb ERTO, doncs, que passen problemes, que no arriben a final de mes. Clar, si han de pagar un pis, han de pagar energia, etc, què queda al menjar? I van a les cues, dels bancs dels aliments, de les entitats socials a buscar menjar. Una pot ser aquesta. Però l'altra, que és força preocupant, és... Ens estem acostumant... Clar, les situacions difícils, una de les maneres que té la persona de protegir-se és una mica tancar-se, i potser ens estem acostumant. Ens estem tancant, és a dir, confinant més del compte. Sí, perquè cal desacostumar-se. No ens podem acostumar a que hi hagi aquesta necessitat de menjar entre els nostres veïns, perquè al fi al cap som tots veïns dels mateixos llocs. No, i que tal com va el panorama, potser demà jo mateix tinc que anar a demanar a la cua, o qualsevol de nosaltres. Efectivament. No es pot dir que aquesta aigua no en beuré. Efectivament, perquè un es pot quedar sense feina, o pot haver-hi un problema a la família, no sé, per exemple, els que som pensionistes, de dir, bueno, la pensió no ens la tocaran, esperem que no. Moment, que toco fusta. Però a la millor tenir fills que no poden treballar, i el pensionista s'ha de fer càrrec de tota aquella família. Ens pot tocar qualsevol, però bé, jo penso que la gent no només hem de ser solidaris perquè ens pot tocar un dia, sinó que els que podem aportar, hem de dir quina sort que tenim, que estem bé. Ajudem els altres, sí, sí. El problema és que l'egoisme sempre hi és, sí. I possiblement ara hi és més. Estem en una situació extraordinària. Pensa que fa un any, o sigui, abans de la pandèmia, sí, estàvem discutint amb Càritas i Creu Roja, hi havia tot un moviment de dir quin ha de ser el futur dels bancs dels aliments, no? Ha de ser... o sigui, a on posem l'èmfasi? La lluita contra el malbaratament és molt important. Els temes de sostenibilitat, els temes dels objectius de desenvolupament sostenible, o sigui, tota una sèrie de coses, i que si targeta amb una D, que si no targeta amb una D, que si donar diners, que si no donar diners, que si té botigues solidàries, que siguin més inclusives... Això pot ser reptes de futur. Però és que el repte d'ara és donar menjar a la gent. És a dir, que jo voldria que gent que pensa, home, és que això és donar caritat. Escolta, ara la gent té gana, ara és quan han de tenir un plat calent a taula. Clar, si em parla ja de posar un plat calent a taula com a base, aquí el que estem parlant ja és de que ens falta consciència. No sé si falta consciència o no. Sí, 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 cal una major consciència. De fet, el dia 29 es va celebrar el Dia Internacional de Lluita contra Pèrdues i Malbaratament. Sí, ja ho vam anunciar en el principi de començar el sol, sí. Sí, i això és perquè, tot i que hi ha una major conscienciació, nosaltres pensem que és molt important, i precisament, per exemple, nosaltres a nivell d'escoles estem engegant ara tot un... estem pensant per engegar un programa, perquè tenim un programa d'escoles, però enfatitzar més el tema de que la lluita contra el malbaratament alimentari no és només un problema de que el menjar no s'ha de llançar, sinó que tot menjar que es llença vol dir que hi ha hagut una emissió de gasos tipus CO2, etc., contaminants, que ha sigut inútil. Perquè si llencem, allò ha sigut inútil. Estem fent, entre cometes, mal al planeta d'una manera inútil. En canvi, si ens ho mengem les persones, bueno, sí, se n'ha emès gasos, però tenen la seva utilitat. O sigui que... Carai, fins aquí jo no havia arribat. Que la lluita contra el malbaratament és molt més que simplement recuperar els aliments i donar-los a la gent perquè se'n mengi. Té moltes repercussions en molts objectius del desenvolupament sostenible, de lluita contra pobresa, contra la fam, el canvi climàtic, el treball digne, perquè es podrien fer iniciatives en les que el que recuperem del malbaratament servissin per fer projectes amb inclusió de treball de persones que en aquests moments no té treball. O sigui, que ens cal major sensibilitat, està clar. Sí, cal una major sensibilització, és importantíssim. I que a casa ho cuidem. No pot ser que llancem tanta matèria que es podria menjar. No pot ser. Doncs tal com està la situació, possiblement la persona que està treballant per fer el recapte l'ha de fer ben fet, ha de fer un gran recapte per poder fer una bona distribució.
Sí, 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 l'equip que ho està preparant està desenvolupant, està dissenyant un gran recapte, majoritàriament virtual. Es farà una roda de premsa, no sé quin dia, però aviat. Però no serà exclusivament virtual. Mireu, l'any passat es va fer una experiència molt interessant, que era que en els mercats, en lloc de que la gent comprés menjar i el posés a les grans cistelles, que la veritat és que, clar, a nosaltres, quan dic nosaltres, vull dir les persones en general, no, ens agrada agafar un producte i posar-lo a la cistella. És una qüestió que ens sentim molt més copartícips, no? Doncs l'experiment va consistir en comprar uns tiquets que després la gent, vull dir, les persones que estan en situació de vulnerabilitat i se'ls donava, podien anar a les botigues d'aquell mercat a comprar el que necessitessin. Ah, clar, d'aquesta manera doncs, poden agafar menjar més fresc, no? Sí. Un paquet d'arròs. Exacte, perquè el gran recapte, el menjar tot és, menjar no fresc, perquè es guardés. Penseu que tot el que es recull, com uns 5 milions de quilos a Catalunya, s'ha de classificar per tipus, tipologies, dates de consum preferent, dates de caducitat, tot entra organitzat i es mobilitzen molts voluntaris per fer la classificació. Tot això és impossible, és inviable. No ho podem fer. Estem en pandèmia. Pensem en pandèmia. I així què? S'està estudiant un format virtual que permeti que es pugui recollir aliments. Jo aquí l'únic que diria, ja us ho explicaran en detall, ho estan acabant de preparar, però jo aquí l'únic que diria és que la gent no tingui... No s'aturi en pensar, no, a mi el que m'agrada és posar el quilo d'arròs, els 2 litres de llet. No, que aquest any és un any extraordinari i que convé aportar el que es pugui, perquè tot allò que s'aporti, hi haurà diverses modalitats, ja dic, us ho explicaran, anirà a parar a comprar menjar perquè la gent tingui, a més, una alimentació molt completa. És a dir, no només comprar productes, diguem-ne, que no estan malbé, sinó també poder, això, comprar carn, peix, ou... Rosa, se'ns acaba el temps. Un últim desig? Jo voldria ser optimista i pensar que el recapte d'aquest any pugui ser realment massiu. M'agrada ser optimista, però bueno... Ja us ho explicarem. No tenim més temps. Moltíssimes gràcies. De res, gràcies a vosaltres. Durant el confinament es va estendre la idea que d'aquella ens sortiríem millors i sembla que estem a punt de perdre aquella oportunitat. Però aquí estem uns quants que la volem aprofitar. I si dediquéssim una hora al dia a pensar en què podem millorar? Agafar un tema de l'actualitat, un qualsevol, i qüestionar-lo. I si aprofitéssim el coneixement científic perquè ens guiï? Si en algun moment això es podia fer, és ara. Tot i el tot de tot, Pedro Sánchez es compromet... Apunta, apuntem-ho. Pedro Sánchez s'ha compromès a utilitzar en 3 anys 72.000 milions d'euros dels fons europeus. Diu que es destinaran a projectes que modernitzaran l'economia espanyola i que permetran que d'aquí al 2023 es creïn fins a 800.000 llocs de treball. Madrid, Jordi Prats. Amb l'objectiu que l'economia espanyola recuperi a finals de l'any que ve el nivell del seu PIB previ a la pandèmia i que a mig termini creixi per sobre del 2%, en els pressupostos de l'any 2021 el govern espanyol avançarà un terç dels 72.000 milions d'euros compromesos per Pedro Sánchez para el próximo trienio. Se trata de crecer de una nueva manera, sobre unos pilares mucho más robustos en un mundo que ha cambiado completamente. Una forma de crecer mucho más fuerte y justa, más competitiva, pero también más sostenible. 7 de cada 10 euros d'aquest pla es destinaran a projectes relacionats amb la transició ecològica i digital d'administracions i empreses, per exemple, el desplegament de la tecnologia 5G o l'impuls dels vehicles elèctrics o les energies sostenibles. Sánchez demana a l'oposició que ajudi a tirar endavant aquest pla. El vicepresident Pablo Iglesias fa seva la petició. La modernización de España tendrá enfrente a una parte muy importante de las derechas y algunos poderes profundos que nos quieren devolver al pasado. Quiero decirles
que este gobierno va a asumir las tareas históricas que le han tocado, aunque solo sea por decoro. Un pla que, segons la vicepresidenta primera, Carmen Calvo, inclou una nova llei d'administració pública dirigida a millorar, entre altres coses, la coordinació entre el govern espanyol i les comunitats autònomes. Ahir precisament es va presentar la marató de TV3 del 2020. Per tant, ja va podem començar a moure'ns, eh? Música per parlar d'una cita solidària. Aquesta marató toca a tothom és el lema del macroprograma solidari de TV3 i Catalunya Ràdio d'aquest 2020. Jo em rebel·lo envers allò que em fa patir, contra un món que de vegades no m'entén. Es farà el 20 de desembre per recaptar fons per lluitar contra la Covid-19. Les novetats s'han presentat aquest dimecres al programa especial Tot es mou amb la marató. Rebel·lo envers allò que em fa patir, contra un món que de vegades no m'entén. Un programa en què s'ha estrenat el vídeo divulgatiu que es farà servir a escoles i instituts. També han mostrat imatges de la gravació de la cançó amb Rebel·lo, interpretada per Rozalén amb l'Escolania de Montserrat, una versió del tema Soy Rebelde que s'inclourà al disc de la marató. Programa que ha entrevistat també els periodistes que presentaran la 29a edició de la Marató. Raquel Sans, Laura Rossell, Mònica Terribas, Jordi Basté i Roger Escapa. Crec que la gràcia d'aquest any de la Marató és precisament que aquest any segur que és per una malaltia que s'està investigant, té més sentit que mai. Serà molt bo aturar-nos el 20 de desembre a parlar amb calma sobre la Covid, sobre on som. Si digués una cosa que volem fer al suplement és buscar històries humanes potents que ens han portat aquests últims 6 mesos. No és només les recerques sobre la vacuna, sinó que els efectes secundaris d'aquesta malaltia també s'estan investigant. Clar, ara és fàcil, te'n vas cap a casa, confinats i tal, però en aquella època allò va ser terrible. La marató d'aquest any avança l'obertura de línies del telèfon de donació. De fet, el Tot es mou ja ha agafat trucades al 921 50 50 i farà el mateix cada dimecres de 7 a 9 del vespre els mesos d'octubre i novembre. Cada dia surt el sol i tot recomença, i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor. Doncs, previsió del temps, 3 minuts passen ja de 2:15. Aquest dijous els núvols baixos han de ser força protagonistes al llarg del matí fins a migdia. Comarques ubicades al sud de Barcelona, Costa Central, Camp de Tarragona, també sud de les comarques de Girona prelitoral. Fins i tot no descartaríem alguns petits plogims en aquests indrets, però a partir de migdia tot plegat anirà de baixa i fins i tot es podrien obrir algunes clarianes. De fet, a Ponent, a les Terres de l'Ebre, fins i tot en el Pirineu, fa un temps ben diferent, ja de bon matí, amb un cel asserenat o amb núvols prims o núvols poc importants. En general, imposant-se al sol, i això farà que l'ambient sigui molt més contrastat entre el matí i la tarda. De fet, cap a Ponent i Terres de l'Ebre, les temperatures tornaran a pujar àmpliament per sobre dels 25 graus. Desapareixerà la tramuntana a l'Empordà, i de cara a divendres, dia d'impàs, encara es poden mantenir alguns núvols baixos entre el litoral i la costa, però serà una jornada encara força estable. Serà cap de setmana, que el temps canviï de nou, i especialment dissabte, amb un front actiu que repartirà pluges pràcticament arreu amb entrada de vent de nord i, a més, amb un descens de les temperatures i, de nou, amb un ambient de força tardor. El 107 de la FM, el 107 de la FM, surt el sol. Què sabeu de les estratègies alimentàries? Sabeu alguna cosa? Jo tampoc. Nutrició amb Laura Crosas. Els aliments que ens ajuden a preparar l'organisme per l'hivern.
Avui parlarem d'estratègies alimentàries per reforçar el nostre sistema immune i preparar-nos per a l'estació més freda de l'any. En aquesta temporada, la Terra ens ofereix precisament aliments que són rics en micronutrients específics que tonifiquen el nostre sistema immune, com la vitamina C, la E, els carotenoides i minerals com el seleni i el zinc. Ja arriben els esperats cítrics, com la taronja, mandarina, llimona, aranja o kiwi. Fonts interessants en vitamina C. Però ull, que no només serveix per fer el típic suc de cítrics pel matí. Doncs per molta gent és massa àcid i en forma de suc queden principalment els sucres de la fruita i perdem la fibra. Proveu també de consumir-los crus amb l'esmorzar o per berenar o afegits en amanides al migdia. Per exemple, una amanida de taronja amb oli d'oliva verge extra i orenga abans d'un plat de llenties, que a més ajudarà a absorbir-ne el ferro de les llenties. Altres verdures i hortalisses que també ens aportaran aquesta vitamina són les crucíferes com la coliflor, la col o el bròquil, els pebrots i el julivert. Consumiu llavors i fruits secs, rics en vitamina E, zinc i seleni, com les llavors de girassol, les ametlles, els pinyons, les nous de Brasil i el sèsam, com a snack a mitja tarda o triturades per sobre de cremes de verdures per enriquir-les. Ompliu els plats de colors grocs i taronja i assegureu-vos els carotenoids presents en pastanaga, carbassa, moniato, etc. Podeu introduir aliments nous que ja es cultiven a la nostra terra, tot i que provenen de la cultura oriental, com els bolets shiitake i maitake, que saltejats frescos amb una mica d'oli, com a guarnició d'algun plat, o saltejats en arrossos o amb truites, estan deliciosos. No oblideu d'utilitzar a la vostra cuina aliments amb capacitat antibiòtica i microbiana, com l'all, la ceba, la canyella, l'orenga... També heu de procurar que us toqui el sol per assegurar la síntesi d'una altra vitamina fonamental en la resposta immunològica correcta, la vitamina D. Finalment, no oblideu els aliments fermentats, que asseguren una bona microbiota que ens protegirà de possibles infeccions i agents externs com el xucrut, que és la col fermentada, el iogurt, el kèfir de cabra o ovella, la beguda kombucha o el miso, que és la pasta de soja fermentada. Per tant, protegiu el vostre sistema digestiu, tonifiqueu el sistema immune amb els aliments esmentats i continueu amb la pràctica d'esport i les activitats a l'aire lliure que us ajudaran a mantenir una bona salut mental. Tinc dret a ser un veí més, vingui d'on vingui. Tinc dret a tenir feina i anar en cadira de rodes. Tinc dret a una altra oportunitat, tingui l'edat que tingui. Tinc dret a vestir-me de nena si ho sé una nena. Se t'acudeixen més ulletats. Defensem el que és obvi. Generalitat de Catalunya. 100 milions i mig de futurs. 107 de la FM. De tota la vida. Hola. Hola, t'estic gravant, eh? Com estàs? Bé, bé. Escolta, tinc un tamasso entre mans. Ja, ja m'ho he imaginat. Al veure el teu WhatsApp ja m'ho he imaginat. Hi ha queixes d'usuaris de residències que porten mesos aïllats, residències geriàtriques. Sí. Estan aïllats per la Covid, però clar, és que dins d'aquestes residències moltes vegades hi ha gent amb discapacitat, que no són grups de risc. I m'acaba d'arribar un missatge que diu que el matarà un dels residents abans una depressió que la Covid. Bé, prepara algun tipus de reportatge i el portes i el passem. Vale, fem-ho. Vinga. El 80% de les víctimes mortals de la Covid a Espanya tenia més de 75 anys. Aquesta malaltia s'ha cebat amb els més grans i per això moltes residències van tancar portes amb pany i forrellat. Però la pandèmia no cessa, el temps passa i moltes portes continuen tancades mesos després. Ara, tant alguns residents com els familiars es queixen de l'aïllament. Què ens passa si ens tanquen tant de temps? No hem d'oblidar que en algunes d'aquestes residències hi ha gent que no és tan gran. Hi ha persones afectades per discapacitats greus, però que no són grup de risc per la Covid. Però fins i tot els vulnerables arriben a afirmar que els matarà abans la tristor del tancament que el virus. Què han de fer les residències davant d'això? Com mantenir la seguretat i garantir alhora els drets dels residents? S'estan extralimitant les residències amb el pretext de protegir els seus usuaris? Si en algun moment podíem pensar en tot això, és ara.
Volem parlar d'això amb Blanca Deusdat. Ella és professora al Departament d'Antropologia, Filosofia i Treball Social de la Universitat Rovira i Virgili i coordina un projecte europeu que es diu Horitzó 2020 sobre la cocreació de serveis de cura per a gent gran. Com estan els nostres avis, en general i a les residències? Doncs bé, crec que això ha estat també bastant conegut, no?, de tot el tema de la mortalitat, com dèieu, no?, que ha afectat el Covid sobretot a persones grans i sobretot ha afectat amb un gran nombre de residències, no? Bàsicament, jo penso que ha estat, per una banda, la manca de més recursos dedicats a tot el tema d'aquestes institucions, que encara segueixen, a més, un model molt d'institució, com podien ser abans els centres psiquiàtrics, no? I que s'ha fet poc debat sobre processos de desinstitucionalització i de fomentar més l'envelliment a la llar. En els països nòrdics o altres zones d'Europa, o sigui, aquest debat hi ha estat, i la institucionalització es dona en moments, doncs, sobretot més al final, a l'últim tram de la vida, no?, quan és necessari perquè necessites potser més equips tècnics, i sobretot el que també hi ha molt més és un model, el que es diu, d'atenció centrada en la persona, és a dir, de donar que d'alguna manera la persona no segueixi els interessos que pot tenir la institució en quant a horaris, sinó que, per posar un exemple fàcil, doncs que es pot aixecar una mica més tard, que potser pot fer un passeig, etc. Però aquí ens trobem amb diferents factors. Per una banda, aquesta manca de model, doncs, més d'envelliment a la llar, d'afavorir, que sembla ser que és el que tots volem, no?, estar a casa nostra el més temps possible. No es donen recursos, per exemple, a projectes com tot el tema dels habitatges col·laboratius, no?, els cohousing. Llavors, per una banda, no hi ha hagut tots aquests recursos per aquesta desinstitucionalització. És un sector molt precari, tot el que és els treballadors de les residències fan un gran treball, i a més el que vam veure que va passar és que no es va tampoc haver-hi una bona coordinació, una bona cura integral, no hi havia recursos mèdics, no es veia aquests famosos EPIs a les residències, és a dir que es van d'alguna manera abandonar i es va, hi havia pràctiques que podem parlar d'edatistes, no?, de marginació per edat. Dius, compares els geriàtrics amb els psiquiàtrics? No, el model de desinstitucionalització, això Goffman parla, per exemple, als anys 50, no?, i 60, hi ha tota aquesta crítica al que són a les institucions totals. No? I per què? Doncs és els geriàtrics, les pressions. Home, perquè són institucions on la persona queda una mica anul·lada, no? Quan ara ho deies, doncs que no poden sortir, que hi ha uns horaris estrictes, és a dir, tant l'exèrcit com les institucions totals no permeten d'alguna manera que tu tinguis la teva llibertat personal i el teu procés de decisió, no? I com hauria de ser, doncs? Doncs, no és fàcil, però primer hi ha d'haver més recursos, perquè els professionals no poden fer, a veure si hi ha un professional per atendre 25 persones al matí per aixecar-les, doncs s'han d'aixecar d'hora, no? Però es tracta de posar-hi més gent als geriàtrics o es tracta de fer un altre model? Jo penso que hi ha d'haver un model també més de la cura a domicili, és a dir, d'adaptar més les vivendes, de posar recursos perquè la gent pugui envellir la llar, d'afavorir, doncs, aquests projectes de gent que vol fer habitatges col·laboratius, doncs, per exemple, com s'ha fet en altres països, cedint el tema de l'ús de sol, que per exemple és molt difícil per gent que vol envellir entre amics, no?, i que volen autogestionar-se també tot el tema de cura, etc. Tenen moltes dificultats per fer aquests projectes. Llavors, tot això, entre associacions de veïns, entre tots aquests parcs d'habitatges que hi ha dels bancs, etc., aquests estocs, doncs, també dedicar alguns per afavorir, doncs, l'envelliment a la llar i que la gent pugui tenir contacte amb la comunitat i que pugui, doncs, això, tenir una vida plena. Si tu l'aïlles amb una residència lluny de casa a vegades i que tothom està en una situació, doncs, molt precària, doncs veritablement és trist, malgrat els professionals fan molt bona feina, això m'agradaria destacar-ho, i poden haver casos com en tots els àmbits, no?, de negligència, però en principi fan molt bona feina i amb els recursos que tenen fan el que poden, intenten integrar en la societat, etc. No? Però clar, tu vas amb els països nòrdics i tu pots anar a dinar
en un centre residencial. Pot haver gent que baixi al menjador general, altra que es quedi en un menjador, es fan més en petits pisos. Per exemple, hi ha models també de residències amb persones amb Alzheimer que bueno, doncs, deixen doncs, que dormin a terra. És a dir, tot un model més centrat en la persona, en la voluntat de la persona, no tant en les necessitats de les institucions i dels recursos. No sé si és complexa, potser, d'explicar així ràpid, no? Sí que és veritat que la situació de les residències en aquest moment està a l'ull al centre del debat i nosaltres hem volgut anar a copsar quina és aquesta situació. Martí Francàs, nosaltres vam rebre una informació, un mail d'un resident en una d'aquestes residències geriàtriques que es queixava d'aquest aïllament, a més perquè és una persona que no forma part d'aquests grups de risc de la gent tan gran. No hem d'oblidar que aquestes persones també estan en aquestes residències. Sí, de fet, en concret hi ha dos casos de dues persones que són joves. És a dir, una és una persona de 66 anys que té problemes respiratoris i l'altra és una persona de 55 amb una paràlisi cerebral que l'obliga a viure en una residència de persones amb diversitat funcional. En aquest cas no és geriàtrica. El que estan vivint aquestes dues persones és el que viuen la majoria dels avis que estan en aquestes residències. El que passa és que, a més, ells són joves i tenen molta capacitat de comunicació, que hi haurà gent molt gran afectada de diferents patologies que no els hi permeten comunicar-se, no? Sí, estem parlant de persones amb autonomia. Estem parlant de persones amb bastanta autonomia que fa 7 mesos que no poden sortir o que, en el cas de la persona amb la paràlisi cerebral, pot sortir una hora, dos cops per setmana, quan abans habitualment, per exemple, treballava en un centre ocupacional. Com els has vist? Frustrats, cansats i fins i tot desesperats, perquè precisament aquesta sensació de saber que pots sortir però no et deixen genera una frustració molt gran, i més 7 mesos després. Una realitat poc coneguda de la pandèmia és que hi ha persones que des del març estan confinades a les seves respectives residències. Es tracta de persones de risc, que per edat o condicions mèdiques són especialment vulnerables al virus. Però, tot i ser conscients d'això, estar 7 mesos confinats els està passant factura, des d'un punt de vista emocional. Hem accedit a dos casos, el d'una dona que es troba en una residència de gent gran i el d'un home que està en una residència per persones amb diversitat funcional. La Cristina Domingo té 66 anys i des de fa 2 viu en una residència. A causa d'una condició crònica als pulmons, necessita dormir amb una màscara d'oxigen. Evidentment, ella és especialment vulnerable a la Covid-19, fins al punt que quan el va agafar, en l'inici de la pandèmia, la va tenir 32 dies hospitalitzada. Dues complicacions no relacionades amb aquesta malaltia la van obligar a passar 4 mesos ingressada i quan va poder sortir va estar en diversos sociosanitaris i residències fins que finalment va poder tornar a la seva residència on viu. Actualment està recuperada i surt de la residència dia sí, dia no, per anar a fer-se una diàlisi, però encara no pot sortir per voluntat pròpia. La Cristina fa 7 mesos que està confinada i després de tot aquest temps i haver passat el virus demana sortir un cop per setmana, per fer gestions, passejar, etc. Però de moment encara no li permeten fer-ho, tot i que la residència on està no té cap cas de coronavirus detectat. Una sortida, en principi, una sortida un cop a la setmana. Però ja m'estaria bé. Però em van dir, ai, és que ja ho sabem, això. Diu, però és que fins que no tinguem un paper firmat, dissenyat per salut, no podem fer res. De visita sí que veig que alguna en fan, però noi, ja costa molt, la veritat. El fet que altres residents puguin rebre visites però ella no pugui sortir està causant efectes en ella que des del punt de vista emocional la preocupen. Assegura que l'estan privant de la seva llibertat. Ja ho he demanat 2 vegades per poder sortir, perquè clar, hi ha la part emotiva, hi ha la part psicològica i física que ho necessitem tots. Ja, d'acord? Unes persones més que altres. Però jo, gràcies a Déu, o és la veritat, ho necessito. A més, he de fer gestions, etcètera, etcètera. Per què se'm priva tant de la meva llibertat? Però si el cas de la Cristina Domingo té com a mínim un argument mèdic darrere,
El cas d'en Jaume Soler, un home de 55 anys amb paràlisi cerebral, resulta més complicat d'entendre. Ell té la possibilitat de sortir, però està limitada. Abans de la pandèmia treballava en un centre ocupacional i agafava l'autobús, per exemple, cada dia. Ara només té el dret a dues sortides d'una hora setmanals i ho fa acompanyat sempre. Per cert, abans de sentir-lo, hem d'explicar que ell no pot parlar. Necessita ajuda per fer-ho, necessita l'ajuda d'un ordinador. Així que va decidir contestar-nos per escrit i hem posat veu a les seves respostes. Actualment puc sortir com a màxim dos dies a la setmana i només dura una hora i ho haig de fer acompanyat. Això per mi és trist, perquè abans agafava uns 30 autobusos a la setmana per anar al meu centre ocupacional. Puc rebre una visita un cop a la setmana i només dura una hora. Jaume Soler es queixa que des de les institucions s'estan tractant per igual les residències de gent gran i les residències per persones amb diversitat funcional. Explica que se l'està tractant com una persona de risc, quan ell en cap cas ho és. Soc una persona sana, mai he tingut problemes de salut. Ni estic malalt ni sóc una persona de la tercera edat. Aquestes mesures, diu, l'han apartat de la societat i això és el que més greu li sap. A l'estat en temps confinat em sento totalment fora de la resta de la societat i a sobre la gent diu que té por d'un segon confinament i això em fa molta ràbia. Ell assegura que l'únic que vol és tornar a entrar a la societat i fer allò que ja feia amb normalitat abans del confinament. Amb autobús sol o pel carrer, anar al teatre o bé al cine, anar a casa de la família o a casa d'algun amic, anar a veure exposicions... En resum, estar dins de la societat de nou. La lentitud a l'hora d'aprovar certs permisos o la falta d'atenció a situacions com la d'en Jaume Soler, que explica que una paràlisi cerebral no el fa més vulnerable a la Covid-19, creen situacions que afecten a la salut mental dels residents. L'aïllament provoca frustració i fa que persones amb problemes més o menys greus hagin d'enfrontar-se gairebé sols a reptes emocionals complexes. La situació, déu-n'hi-do, eh? Ha de ser dur. La situació és molt complicada ara mateix. Recordem que estem parlant d'aquest tema amb Blanca Deusdat, que és professora a la Universitat Rovira i Virgili, al Departament d'Antropologia, Filosofia i Treball Social, i també amb Jordi Agustí, professor i crea a l'Institut de Paleoecologia Humana i Evolució Social d'aquesta mateixa universitat, per cert, de la Rovira i Virgili. Blanca, et vull preguntar, què en penses d'aquests testimonis que hem sentit al reportatge? Quant de temps pot aguantar una persona així? És indignant i jo penso denunciable, no? M'ha sentit... És una mica fruit d'aquesta idea de, que us deia de la institucionalització. Si aquesta persona estigués a casa, podria doncs, tenir un assistent personal que potser la tragués i tractar a totes les persones per igual en una residència sense, com ell deia molt bé, no ser una persona de risc. És a dir, si ell estigués a una casa, no necessités aquest suport tècnic i pogués estar en una casa, podria sortir i contractar un servei de cura o podria gestionar amb el suport públic, no? Amb de la llei de dependència, coneguda popularment com dependència, això. És a dir, doncs no hi ha dret, no? És veritat que la gent més gran potser tindrà més dificultats a estar al dia de les últimes, dels últims avenços tecnològics o de les últimes apps, però si parlem d'intel·ligència emocional, per exemple, que és clau per desenvolupar les nostres vides, no veig un nínxol de sabidoria més gran que el de la gent gran. Precisament això s'ha de posar en valor. Què passa? O sigui, l'envelliment és una construcció social. Llavors, a partir de que no som útils a la nostra societat, a partir que la gent es jubila, és quan comença a fer-se gran i quan comença apartar-se o no tenir un lloc a la societat. I hem de, precisament això que dius, prendre, donar valor a tot el coneixement que poden tenir tant els homes com les dones. Doncs, què hi ha en les nostres mans per ajudar aquesta gent que està allà dins de les residències i que reclama una miqueta de llibertat, Blanca? Quina pregunta, no? A veure, jo el que sí penso és que una manca de recursos i una manca a vegades també d'intentar posar al centre la persona, trobar aquest camí una mica més flexible, una mica més senzill, no? Però que, clar, els professionals estan molt desbordats en aquest sentit i, a part, hi ha unes normatives estrictes, hi ha por, evidentment, que entri el virus, i hi ha professionals que han fet coses com tancar-se, no?, amb els residents i intentar... Perquè el que comentàveu de la part emocional és molt important. Vull dir, a vegades només parlar amb una persona, o sigui, escoltar-la, això ja és sanador, i tocar-li la mà o fer-li una mirada, és a dir, que hi ha tota una sèrie de coses que no podem fer, no?, emocionalment i que són importants. Jordi, evolutivament, en algun moment hem abandonat els nostres avis abans del segle XX, diguéssim? Abandonat?
Jo li diria abandonar, en certa manera. Sí. No, és cert, i si us plau, els familiars que estiguin escoltant això, que no se sentin interpel·lats quan dic abandonar, no? Però aquesta situació que vivim al final, que els avis no sabem què fer-ne, no en podem tenir cura, estem tots treballant, hi ha uns serveis de geriatria, unes residències on sembla que els podem posar i que estiguin bé, però després ens trobem en situacions que no acaben d'encaixar, tampoc no podem demanar explicacions. Això evolutivament havia passat abans. Jo crec que hi ha un moment crític, que és el que se'n diu la revolució neolítica, que és quan es passa de caçadors-recolectors a crear grans societats. I la revolució neolítica és vista com un progrés, perquè hi ha una previsió, però certament la gent, el que era la gent, vivia pitjor que els grups de caçadors-recolectors, perquè havia massificació, comença a viure, s'allarga la vida, les condicions són... Jo crec que a partir del neolític és quan comença a deixar-se de banda parts de la societat, que poden ser els vells i poden ser altres col·lectius. No? Mm-hmm. O sigui que això ve de lluny, eh? Això ja ens ve de lluny. Bueno... Abans parlaven de 2 milions d'anys, el neolític fa uns 10.000 anys. No? Blanca Deusdat, Jordi Agustí, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Anem tancant programa. De dilluns a divendres, a les 9 del matí, el sol. Doncs sí, i ja veieu que passa de ràpid, eh? Doncs bé, demà hi ha dues cites importants, dues, eh? Una aquí a les 9, l'altra ara us l'expliquen. Fins demà, família. Dues cites conviuran aquest proper divendres. Entitats, partits independentistes i CDRs han convocat diverses protestes per la presència del rei Felip VI divendres al matí a Barcelona. L'ANC, Òmnium, Junts per Catalunya, Esquerra, la CUP i el sindicat USTEC han organitzat una cadena humana sota lema Catalunya no té rei. Està previst que vagi des de l'estació de França, on es farà l'acte amb el monarca, acompanyat de Pedro Sánchez, i fins al Monument a Colom. L'acció començarà a les 10 del matí de manera coordinada en diversos punts per tal d'evitar aglomeracions i complir amb les mesures sanitàries. Els comitès de defensa de la República també criden a la mobilització davant de l'estació de França. Com a prèvia, l'ANC ha convocat per aquest dijous al vespre ja una crema popular de fotografies de Felip VI. El conseller d'Interior, Miquel Samper, avança que els Mossos tenen previst per aquest divendres un dispositiu comparable al de l'11 de setembre i el del dia de la inhabilitació de Quim Torra, i demana extremar les mesures de precaució per la pandèmia. En aquestes manifestacions, doncs, evidentment, s'està incomplint el tema de la normativa del Covid. Això és una evidència, però hem de conviure amb aquesta evidència. I, per tant, també reclamar a que la gent no s'ajunti, a que la gent vagi amb mascareta i que, per tant, siguin capaços d'exercir aquest dret a la lliure manifestació complint també les normes contra la Covid. Per cert, que qui ha sortit en defensa del rei ha estat el president de la Fundació Francisco Franco, ho ha fet reivindicant els orígens franquistes de la corona. El general Juan Chicharro ha escrit un article al web de la Fundació on recorda que la monarquia és obra de Franco i que si no hagués estat pel dictador, ara Felip no estaria al tron. Here comes the sun, doo-doo-doo-doo. Here comes the sun, and I say it's all right. Little darling, it's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it feels like years since it's been here. Here comes the sun, doo-doo-doo-doo. Here comes the sun, and I say it's all right. Little darling, the smiles return into the faces. Little darling, it seems like years since it's been here. Here comes the sun, doo-doo-doo-doo.
Here comes the sun and I say it's alright. Mm-hmm.